I els absents també, per suposo. Maratons n'hi ha falles que preparen setmanes culturals, ¿vale? Seran unes espectaculars, grans conferències, 2 setmanes de duració, farcides d'actes, unes exposicions que te cagues, actes culinaris multitudinaris, unes xerrades i unes conferències interminables, ¿vale? Nosaltres volem fer-ho més curt, Buscant un símil atlètic, Maratons no es pot comparar en aquestes setmanes culturals. No anem a comparar-ho, ¿vale? Està, per exemple, la Marató de Nova York. Quantitat horrorosa de participació, organitzadors a milers, nosaltres un poquet. Un escaló inferior està la Marató de València, més modesta, també moltíssima participació, de la seva cosa, però no... Després també, en un altre escaló més baixet, la volta a peu dels poblets marítims. Té la seva coseta, però tampoc. I en l'últim nivell, que és on està Maratons, està la ruta del colesterol. Que fan les 4 veïnes meves que s'ajunten i fan una volteta pel barri per a mantenir-se en forma. Però el que mantenen en forma és la llengua. En aquest moment aprofiten per a posar-se al dia en el comandament del moment. En aquest moment és on s'ubica Maratons. La facultat d'ajuntar a la foqueta, que som així. Però seleccionar gent i fer, doncs això, com que no tenim capacitat ni a voltes ganes per organitzar grans setmanes culturals, farem una sola hora cultural. Perquè això sí que som bons, una hora només. De Maratons també se pot treure la paraula morat, que és un dels colors de la bandera de l'arco iris del col·lectiu de gais i lesbianes. En esta falla i en el desdespectiu de les accepcions d'esta paraula i en el major dels respectes per al mateix col·lectiu n'hi ha algun que altre mariconat. També sabem el que és un morat en la pell. Tots n'hem tingut o en tinguem algun en el cos. I aquest morat és una ferida que no arriba a fer sang. I això és precisament el que pretenem. Fer una xicoteta ferida sense veure sang. Tampoc volíem arribar a les illes de Telecinco, no mos reciben la publicitat de llibres i per això, els nostres ponents versaran sobre un tema d'actualitat fallera, o no, que els afecta personalment a ells, o no, i que desenvoluparan en una conferència molt curta de 13 minuts únicament. I si no queda clara l'exposició del tema propost, obrirem un torn curt d'una o dues preguntes aclaridores per part del públic assistent. Enguany, per a estrenar l'estacte, tenim el privilegi de comptar en Vicent Martínez, en Carlos Tomillo i en Daniel Sánchez. I encara que no estava previst, en el programa inicial ens alegrem d'afegir a una nova ponent en el Maratons 2012, comptant en la paraula de la Rebeca Tomillo, si la les dedica així camuflat, que ella versarà sobre el tema per què és Rebeca Tomillo i s'amaga darrere de mi, la cara oculta del tàndem germans Tomillo, és l'habilitat de no aparèixer en cap foto en internet. Així que sense més preàmbuls, posem en marxa la... Quin és el costat? Esto es un comentari que feren ells per Facebook i ahí està. Per als que no tingueu Facebook i no baixin tampoc en el Falla Morato d'esta d'ací. Quin és el costat més gamberro dels germans Tomillo? Fogueres o falles? No lo recuerdo yo, es comentario. ¿Cómo fueron plenos dos casos? No, ahí las más gamberro. Tanto fallas las consideramos igual a la hora de trabajar y no hay tampoco algo de... No sé, en todo caso puede depender del proyecto que uno se preste más a otro, pero vamos, siempre intentamos ponerle un puntito gamberro. Un puntito. Tampoco les fiqueu més, se punten. ¿Tireu cap al sur? No, en absoluto. Depende, ya digo, en todo caso puede depender más del proyecto del que se trate, pero no por norma de que sea para Alicante, para Valencia, o aunque plantáramos en Burriana o donde fuera. O sea, eso no nos lo planteamos en absoluto, eso nace tal cual y por igual para todos. No hay distinción. ¿Y el puntet gamberro de esta falleta? De esta falleta. ¿Ahora que está la prensa? Está por ver. Está por ver. Está la banda de darrere.